Bé, doncs avui hem presentat els reptes que té el Camp de Tarragona pel foment d'una mobilitat més sostenible i quin paper ha de jugar en això les infraestructures de transport, especialment el transport públic. En aquest context partim d'una situació difícil. Actualment tenim una quota modal al voltant del 10% de viatgers en transport públic i aquí ens cal una bona inversió i una bona política pública que acompanyi un increment de viatgers en aquest àmbit. En aquest sentit, inversions com les que han de venir previstes del Trencamp són molt benvingudes. El que hem subratllat avui és la importància no només de pensar en intervencions puntuals, estacions, nous serveis, sinó pensar en la globalitat del servei, en les pràctiques intermodals i sobretot la necessitat d'una visió metropolitana de conjunt, una governança territorial orientada a una mobilitat més sostenible. La mobilitat al Camp de Tarragona canviarà. I canviarà per necessitat, però també ho hem de prendre com una oportunitat i possiblement ens mourem de manera diferent i de manera més eficient. No tenim potser un problema d'infraestructures, es parla molt de les infraestructures, però possiblement el que tenim és un problema d'insuficiència de serveis, d'insuficiència d'informació, de que hi hagin prou alternatives per moure'ns d'una altra manera. Jo crec que aquest serà el canvi que vindrà en els propers anys. Possiblement caminarem més, hi haurà bicicletes a les ciutats, però hi haurà moltes més possibilitats, fins i tot d'esmenar algun dels errors que hem fet. L'estació del Camp de Tarragona, que no hem sabut fer nostra, s'ha de veure canviada per una estació intermodal molt més accessible. El tramcamp és una figura absolutament vital per recuperar, per incrementar la quota del transport públic i sobretot hem de fer una gran intermodalitat, de que pujar d'un tren i anar amb un autobús no sigui una heroïcitat, sinó que sigui una cosa extraordinàriament fàcil. I aquí encara ens falta molt. Hem parlat de mobilitat al Camp de Tarragona, dels reptes que tenim per endavant i hem fet un cert diagnòstic de com veiem la mobilitat i quins són els problemes que té. Un primer punt que penso que és important és no perdre de vista que el 96% de la gent que es mou al Camp de Tarragona es queda dins del Camp de Tarragona. És a dir, a vegades estem tots una miqueta pensant molt en els problemes que tenim per anar cap a Barcelona, que també és un problema que s'ha d'arreglar, però no perdem de vista que el 96% de la gent es mou a dintre de Tarragona. Per tant, la solució que hem de buscar fonamentalment és a dintre. I a dintre tenim una quota modal d'un 10%, que no és molt. Però també s'ha de dir que és una quota modal semblant, exceptuant la regió metropolitana de Barcelona, que és una altra història, que allà estem un 30% en conjunt, i si anem a Barcelona encara és molt millor, però si ens comparem amb altres àmbits de Catalunya, estem més o menys semblants, el 10-12% estem en aquest nivell.